Balaguer ha celebrat aquest diumenge a l'església de Santa Maria els primers actes amb motiu de la Diada Nacional de Catalunya. Han estat encapçalats per la paera en cap, Lorena González, i pel president del Consell Comarcal de la Noguera, Miquel Plensa, a més d'altres autoritats locals i comarcals. I el programa ha començat amb la hissada de la bandera catalana, mentre l'Orfeó Balagueri interpretava el cant de la senyera. Tot seguit, George Carné, fill de Josep Carné Ribalta, de qui aquest any es commemora el 125è aniversari del seu naixement, ha adreçat unes paraules al públic. Carné ha recordat el somni del seu pare per la supervivència del país i que per arribar a aquest objectiu cal caminar cap a la independència. El somni de Josep Carné Ribalta era veure una Catalunya democràtica, republicana, independent, on regnés la justícia social i els drets humans. Ell creia que per arribar a aquest objectiu els catalans havíem de fer camí comú, units en un mateix propòsit, la independència. Avui dia, tot i reconeixent els avanços en institucionalitzar el català, avui estaria preocupat de veure el català caure en desús. Més que per als atacs contínua que rep la llengua perilla pel fet que molts catalans ja no troben la llengua prou guai o cool. Posteriorment, Carme Alòs, en representació de la companyia de comèdies Crisi Perpètua, ha fet una lectura d'un fragment de l'obra de Carné Ribalta, Les Fades de Montmur. Durant l'acte, que també ha commemorat els 100 anys de Josep Vallverdú, Jordi Montañez ha musicat 4 poemes de l'escriptor. I, seguidament, el ballarí Pere Seda ha protagonitzat la dansa performàtica L'Hereu Riera. Josep Vallverdú també ha dirigit unes paraules al públic assistent, parlant de la situació de la llengua catalana. Vallverdú ha fet una crida a fer el català útil, parlant-lo sempre, en qualsevol situació. El català necessita que el parli més gent de fora, que l'adoptin els estrangers. Uns ho fan si saben que els servirà per al lloc de treball. D'altres s'apunten a classes de català i aviat el mig parlen. Una gran part, una immensa multitud, no el volen parlar simplement perquè troben totes les facilitats de part nostra. Si entreu en una botiga i la dependenta en castellà us demana què desitgeu, contesteu-li en català. Potser ella es passarà al català, potser no. L'important és que al capdavall la meitat de la conversa haurà estat en català. Sobretot, no deixeu de parlar la llengua si no és davant de qui realment no l'entén. La primera frase en català i la darrera paraula de la vostra vida també. L'acte l'han tancat els parlaments el president del Consell Comarcal de la Noguera, Miquel Plensa, i la paera en cap de la ciutat, Lorena González. Plensa ha fet una crida a defensar el català i ha lloat la tasca de Vallverdú i Carné defensant una nació sense estat com és la catalana. Carné Ribalta i Vallverdú sou figures que des de l'activisme polític i l'activisme cultural heu contribuït a bastir la xarxa subtil i alhora robusta que sosté tota nació sense estat. I ho heu fet durant molts anys, fent política, escrivint, enfortint el vostre compromís amb el país i la llengua. González ha lloat també la defensa del país i la llengua feta per Josep Vallverdú i Carné Ribalta i ha tancat el seu discurs carregant contra els governs que al País Valencià i les Balears estan arraconant la llengua catalana. També ha explicat que des de Balaguer es treballarà per reforçar les relacions amb l'Alguer, vila germanada. En els darrers temps veiem com, fruit de les darreres eleccions, han entrat governs que fan perillar la nostra llengua i cultura catalana. Penso en llocs com València o les Illes Balears, que estan presidits per governs del Partit Popular i Vox. En el cas de València, ja hem vist com han eliminat el català com a llengua vehicular i, pel que fa a les Illes Balears, ja han assegurat que eliminaran el requisit del català en les oposicions a l'administració pública. Clars exemples de que no és el mateix qui governa quan es tracta de defensar la nostra llengua.
I parlant de la defensa de la nostra llengua, vull tenir unes paraules per l'Alguer. Aquí també Vallverdú ha fet referència i sé que té també obres basades en ell. Amb l'Alguer hi estem agermanats des de finals del 80, dels anys 80, i amb qui compartim llengua i cultura. A Balaguer tenim la plaça de l'Alguer i allà tenen la plaça del Mirador de Balaguer. Doncs allà també fa anys que el català està en regressió i cada vegada guanya més impuls l'italià o el sard. L'Associació Obra Cultural de l'Alguer defensa l'ús del català i promou la cultura catalana en aquelles terres. Des del meu punt de vista, crec que, com a germans que som, hauríem de tornar a mantenir aquesta relació i treballar plegats en aquesta defensa de la cultura comuna. I és per això que em comprometo a posar-me en contacte amb l'Alguer i amb l'Associació Obra Cultural per reprendre la relació i reactivar aquest agermanament. Perquè plegats podem fer més força i perquè compartim aquesta defensa de la nostra llengua i de la nostra cultura. Per cloure l'acte, l'Orfeo Balagueri ha interpretat el Cant dels Segadors. Aquest dilluns, 11 de setembre, es farà una ballada de sardanes a 6:45 de la tarda a la plaça del Mercadal, a càrrec de la Cobla 11 de setembre, en què hi col·laborarà el col·lectiu sardanista de Balaguer.